vaig d'escriptor poso aquesta foto. Te parla de... progressió musical. Allà dalt, a la dreta... He trobat, és que era l'única manera de fer-ho, perquè de la música sempre hi ha algú que la canta per nosaltres. Canta els drets. Canta els ocells dels drets. Els Marlà, i des de l'any 92 tenim els Segadors. Cobla i tenor. No només sardanes cantades, perquè som una terra de cants. Que canta res, això s'ha fet sempre. De fer la sardana cantada, viu al meu poble, Sant Pere de Ribes. Jo volia ser músic, a casa meva encara passes pels estudis superiors, allò que passa encara en moltes famílies, els pares deien xixi, que està... Toldrà va ser un dels millors lits catalans. Doncs a Toldrà, per Cobla i Vera. Era un repte. Recorda qui va ser? En Miquel Calçada. En Miqui Mó. Bueno, nosaltres treballem perquè pugui continuar l'entitat aquí a la ciutat, que tinguem molts sardanistes que vinguin, sobretot i agafar jovent, i també aquest any, amb el seu 75è aniversari, retrobar tots els ensaïs que han passat durant aquests 75 anys. Bueno, alguns ja no hi són, naturalment, els principis de la colla ja no hi són, però que retrobar-nos, perquè vulguis o no, per Múnich Cris han passat molta, molta gent durant aquests 75 anys. I ens fa molta il·lusió, doncs, de poder retrobar-nos tots junts.